d'activitat política a nivell local a Vilafranca, en aquest cas parlant d'una qüestió que té a veure amb el proper cap de setmana, la celebració de la Festa del Xató i també la de Festa dels Tres Tombs. Esquerra Republicana qualifica de bufetada al barri de la Girada el trasllat de la Festa del Xató. Els republicans denuncien que una setmana abans de la celebració de la Festa del Xató, sense informar les parts municipal d'activitats, publicava que es celebraria la Girada, l'alcalde ha canviat l'emplaçament de la Festa del Xató, tornant-la a la Rambla i separant-la de la Festa dels Tres Tombs. Presa la decisió, diuen els republicans, s'ha fet pública amb l'únic argument de retorn a la Rambla per finalització de les obres que s'hi feien, quan fa només una setmana, insisteixen, Ajuntament, Associació de Veïns, Associació de Comerciants i el Patronat de Comerç i Turisme, amb representació plural, defensaven el contrari. El representant d'Esquerra al Patronat de Comerç i Turisme, Jordi Rossell, es mostra dolgut i qualifica la decisió de manca de respecte vers els membres del patronat. Que t'enteris per la premsa de que s'ha decidit a una setmana de la Festa del Xató canviar-lo d'ubicació, doncs no ho trobem normal, no? Que si hi havia alguna pressió o alguna causa major que forçava aquest canvi, doncs no costava res convocar de forma extraordinària a la Junta del Patronat de Comerç i Turisme i allà parlar-ne i decidir, perquè aquests patronats el que són decisius, no? Vull dir, el patronat allà es debat entre tots i allà decidim el que s'ha de fer, com per exemple es va fer amb la Fira del Gall. Esquerra creu que l'alcalde es despenja del consens amb una decisió que perjudica els interessos de Vilafranca. Per als republicans, l'any passat es va demostrar l'èxit de la fórmula de celebrar la Festa del Xató i la dels Tres Tombs a la Girada, aconseguint un notable èxit de públic i participació, acreditat amb l'increment de racions de xató servides i una participació massiva als Tres Tombs. Esquerra recorda que el comerç del centre estarà tancat el diumenge i que el públic s'haurà de dividir entre els dos actes que es faran competència. Els republicans pensen que aquest és un cas inexplicable d'organització de dos actes dirigits al mateix públic al mateix dia, quan molts altres caps de setmana no se'n farà cap. Jordi Rossell creu que CiU desvesteix un sant per vestir-ne un altre, sense portar res i lesionant greument allò que ja es fa bé. I nosaltres estem totalment d'acord que s'han de fer actes al centre, però el que no pot ser és que ens saltem les normes del joc. A la Rambla n'hi podem fer moltes de coses i tenim molts caps de setmana a l'any. El que no pot ser és que ara, per alguna pressió, suposem, a una setmana vista es decideixi aquest canvi, que el que fa més és dividir una festa que tenia dos actes que sumaven, no? I en aquest cas a la Rambla Girada, que era un lloc que havia tingut molt bona acceptació per part del públic. En roda de premsa, els membres d'Esquerra han mostrat un gràfic comparatiu amb els actes que l'Ajuntament de Vilafranca organitza a la Girada i al centre, per demostrar la marginació que pateix el barri de la Girada. Els veïns lamenten en un comunicat que no hagin estat consultats ni que sigui per sensibilitat institucional sobre la possible separació de la Festa del Xató i la dels Tres Tombs. Entenen que aquesta separació és un error estratègic que tan sols contribuirà a diluir l'èxit que la seva combinació assegura. Segons diuen, haurien entès millor que els dos actes se celebressin al centre, en comptes d'aquesta decisió salomònica que redundarà en la pèrdua de vitalitat de la Festa del Xató i la dels Tres Tombs. L'associació veïnal no entén com es manté la nova ubicació de la Fira del Gall i, per contra, es decideix retornar al centre la Festa del Xató. Finalment expressen malestar al constatar que no existeix la més mínima possibilitat de plantejar la ubicació d'actes a altres barris que no siguin al centre, que acull actualment la gran majoria d'iniciatives. I lamenten que Vilafranca no aposti decididament per obrir l'organització d'esdeveniments a espais que, per la seva capacitat, poden contribuir a millorar-ne tant l'aforament com la qualitat.